Jo crec que ahir se van superar totes les línies de la relació de cordialitat que puguen, que puguen plantejar-se. Per part de la conselleria se va vindre al Consell de l'Hospital amb la voluntat d'imposar de, de un desmantelament real del, de l'Hospital Provincial de Castelló i davant d'això la Diputació no podia fer una altra cosa que enfrontar-se i oposar-se frontalment. No es va portar ni un sol informe que avalara els 40 despidos que ahir se van executar, no es va portar cap documentació per no aportar-se no va haver ni la voluntat de consensuar un punt que requeria una majoria qualificada i que va ser desestimat per la falta de, de capacitat de, de sentar-se en una taula de la, de la consellera. Per tant, jo crec que en aquests moments la Generalitat deu de saber que ni se dissoldrà el Consorci de Castelló, ni se desmantelarà l'hospital i frenarem qualsevol voluntat de seguir despedint a personal perquè detrás de despedir als, professionals el que s'amaga és la voluntat de desmantelar l'hospital. Jo crec que ja que en aquests moments eh, armar jurídicament tot el que, el que està passant és molt greu el que està passant. L'Hospital Provincial de Castelló és un centre de referència, especialment el que fa referència al tractament oncològic, i crec que la ciutadania de Castelló ens demana que plantegem una oposició frontal a la voluntat que hi ha des de València de, de, de desmantelar-lo. Davant d'això anem a exercir totes les, totes les mesures. I eh, a mi m'agradaria no tindre que arribar a cap d'aixòs punts perquè la cordura i la sensatesa arribara, però vist que, que l'actitud de la Conselleria de Sanitat eh, és una actitud eh, de, de manera frontal a abordar aquest desmantelament, el que, el que anem a fer és lluitar amb totes les nostres possibilitats per a frenar-lo i per a fer que un hospital que és propietat de la Diputació i del que els castellonens, jo crec que avui, humilement, se sentixen profundament orgullosos, pugui seguir sent aquest hospital de referència i no acabar sent un centre de salut o un consultori que depenga de cap altre hospital, perquè no és això el que volen els castellonens.